Altres vegades us he parlat de la importància de la sal. Aquí tinc un saler, perquè normalment la sal la fem servir per potenciar el sabor del menjar. Se li posa sal i es potencia el sabor dels aliments. Normalment la gent prefereix el menjar amb una mica més de sal que sense sal. I això m'ha fet pensar en un text de Pau que diu que sigui la vostra paraula amb una mica de sal per saber com teniu que parlar cada un. I això m'ha fet pensar que, precisament amb això, que la paraula sal, és a dir, la meva paraula, el que jo digui a la gent al llarg del dia d'avui, té que tenir un sabor més fort, potenciador del sabor, que les altres paraules no tinguin. Quina és la sal del que jo diré als demés? Què és el que potencia la importància de les meves paraules al llarg del dia? La sal la trobem a la Bíblia. Posa't una mica de sal al que diguis als demés, dona bons consells als altres, i la gent preferirà les teves paraules a les altres, com prefereixen un plat amb una miqueta de sal que un plat sosu.